Aquest any, l'Ajuntament i els amics de Pedra i Sang han trobat la fórmula per poder gaudir un any més, i en seran 16, de les lectures a la fresca. A partir del 9 de juliol es faran de manera presencial al claustre del monestir en la presència física d'unes 80 persones i també es podran seguir en directe per internet. Unes funcions que aquest any aposten pels artistes professionals perquè aquest col·lectiu ha sigut un dels més castigats per la crisi del coronavirus. Segons va explicar Dolors Viladesau durant l'acte de presentació de les lectures a la fresca confitades 2020. Jo crec que aquest coronavirus, que ha sigut molt negatiu, evidentment, però també donarà molts fruits des del punt de vista creatiu, perquè la gent ha tingut aquest temps de reflexionar i de pensar. La prova és aquestes lectures que les hem encarregat a 6 autors santcugatencs, que són unes píndoles d'una mitja hora i que jo definiria la majoria són molt bones i alguna bastant extraordinària. Les lectures a la fresca confitades es celebraran en 3 sessions, els dies 9, 16 i 23 de juliol a les 10 de la nit i programant 2 peces per sessió. En total són 6 píndoles de 30 minuts cadascuna que han escrit 6 autors santcugatencs: Víctor Alexandre, Josep Amorós, Cristina Juliana, Jordi Lara, Ignasi Roda i Martina Vilarassau. Totes les lectures giren al voltant del confinament i tindran un to de comèdia. Per això, els seus impulsors les anomenen confitades. La tinenta d'Alcaldia de Cultura, Esther Madrona, va destacar durant la presentació de les lectures la capacitat d'adaptació d'aquestes lectures a la fresca confitades. Però la situació és la que és i ens obliga a posar poca gent dalt de l'escenari. Ens obliga també a pensar en formats diferents, en formats molt segurament més curts, més, no? una mica diferents, i també ens obliga a posar menys gent a baix de l'escenari. Enguany, per primera vegada, els assistents hauran de pagar una entrada de 10 euros, més despeses de gestió, en benefici de programes sociosanitaris que lluiten contra la Covid-19 i que es podran comprar a través de la web de l'Ajuntament, santcugat.cat/a-escena. Per garantir el rastrejament de contactes en cas d'un possible contagi per coronavirus, es demanaran els noms i la identificació de cadascun dels assistents. També es podran seguir de manera gratuïta a través del canal de YouTube de l'Ajuntament de Sant Cugat. Les lectures a la fresca formen part del programa Sant Cugat Escena, un programa que ha impulsat l'Ajuntament per ajudar al sector cultural tan malmès per la Covid-19 i que proposa diferents activitats culturals durant el mes de juliol que es podran seguir al claustre del monestir i per internet. Després d'haver estat tants mesos tancats i tancades a casa, ha arribat el moment que podem sortir al carrer, podem començar a tenir un altre contacte amb la cultura, i què millor que fer aquest contacte, no? Aquest primer contacte cultural amb agents culturals en clau 100% local, no? Estem parlant de prop d'una setantena de persones, entre músics, actors, actrius que pujaran dalt dels escenaris. Podeu consultar la programació completa de Sant Cugat Escena i també de les lectures confitades 2020 a la web de l'Ajuntament i al web tvsantcugat.cat.